The hate, the grind, the sweat, the blood, the time, my motivation. Ay, I work too hard, too long, and not be in the conversation. My team been up, way up, ain't nothing less than domination. I got the game and safe with lock and key and combination. Keep it gold and high sight, don't focus on what's hindsight. Sleeping on me, tell them night, night, it's my time in a bright light. Don't ever bend, no mind, and keep it pushing, don't ever give them a sound. They will left you when you shining, but they wanna talk about you when you down. Motivation, all the hating that they doing, that shit motivation. Staying winning, nothing less, ain't no consolation. Used to tell me that I couldn't, that's my motivation. Hola a tothom, què tal? Com estem? Un dia més aquí, a Territori Vermell. Aquest diumenge, no va poder ser per mala sort, perquè al final quasi fem un miracle, però el partit no va ser del tot bo, el conjunt dirigit per Diego Campo, i es va perdre a Lleida per un 83-81 en un partit on, com he dit, no ens van acabar de sortir les coses, no vam acabar de saber-lo jugar i res. Seguim ara amb aquest 2 victòries i 2 derrotes, que a fora no acabem de rotllar, i a casa sí. Veurem aquest proper cap de setmana, un altre partit de fora, en aquest cas contra el Madrid, que tot i que no està del tot fi, veurem què passa. Però abans de ja tirar cap a Madrid, anem a veure una mica què va passar en aquest partit contra Lleida. Així que res, anem a començar i anem a fotre una mica de canya, a veure què en traiem de bo. Doncs anem a començar una mica pel resum d'aquest partit. Un partit, com he dit, doncs que el Manresa va anar de millor a pitjor, on vam veure en els primers quarts, per mi, un bon partit, fins a arribar a la mitja part amb un empat de 46, on jugadors com Derrick Austin i Santi Vescovi portaven la batuta de l'equip, els altres anaven fent, sí que hi havia alguns detalls de Steinbergs o Basohan, però realment els que tirant del carro era l'uruguaià i el nord-americà. A partir d'aquí, en el tercer quart, el Manresa no va saber, jo crec, jugar, primer amb la pressió una mica, perquè jo crec que aquest Manresa, quan els partits van una mica malament, li costa una mica més reaccionar, perquè, no sé, és com que es col·lapsa i no sap, fins que no reacciona i és quasi cap al final del partit, per mi. I hi ha moments que ens quedem com aturats i no acabem de treure res positiu. Això va ser sobretot en l'últim quart, per mi, que es van tirar molt triples. La veritat, crec que l'estadística és dolentíssima en tant per cent, perquè cada atac quasi era un triple tirat i quasi un triple fallat. Però jo crec que al final també és això. Jo crec que tenim, ostres, Lleida no té el pivot titular i no es va aprofitar gens jugar ni amb Brima ni amb Caté. Es va jugar molt poc, ni pick and roll, ni cap tipus de jugar cap a ells. Era tot tirs exterior. També una cosa que em queixo, que per mi Derrick Austin, que per mi va ser dels millors jugadors del partit i dels millors de Manresa, va arribar un moment que per mi va estar en una situació que anava molt accelerat i jo crec que aquestes situacions s'han de tallar. No pot ser que arribem a extrems que sí, que potser la tècnica... Alguns diuen que anàvem cap a l'afició, alguns diuen que era perquè es tocava la mà, conforme l'havien tocat, però quan el jugador està d'aquesta manera s'ha de canviar. I per molt que sigui el més bo, jo crec, al final és el que hi ha. Per tant, crec que van haver aquestes situacions de partit que no vam saber treballar bé, però tot i així, al final, amb un triple de Basohan i amb un triple de Han, el Manresa es va ficar en el partit.
I en l'última jugada, que jo no vaig acabar d'entendre, que va ser una jugada una mica rara, que el Manresa no va poder treure la falta i no vam poder enviar el Lleida tirs lliures. Però bueno, el partit doncs va acabar amb derrota, el Manresa per mala sort doncs agafa una altra derrota fora de casa, així que toca seguir. Ara venen rivals complicats i jo crec que aquests partits, per mi, Girona i Lleida, eren partits per intentar sumar, veient també la situació de com anava el partit. Però res, 2-2, tocarà continuar lluitant. Aquesta Lliga CB és molt dura i vam veure l'afició, un escàndol, la veritat, molt bé, i jo crec que va portar una mica també, va donar ales al seu equip per treure aquesta victòria, la primera del Lleida, en aquesta Lliga CB. Doncs anem a començar amb aquesta veu del tribunero. Dani Pérez, per mi, en quant a assistència va fer un bon partit perquè en va fer 8, però jo crec que necessita una mica més, sobretot en aquest apartat ofensiu. 0 punts. Retino Basohan, per mi dels millors del partit. Crec que va saber llegir bastant bé el seu rol dins d'ell i, mica en mica, va ser el base que volem. Mario Sansuperi, per mi, no va tenir gaires minuts, tampoc crec que va fer ni res bé ni res malament. Crec que ha d'anar treballant i anar seguint. Cameron Hunt no acaba d'estar endollat. Crec que s'ha de seguir. No és mal jugador, no perquè hagi fet mals partits és mal jugador, per tant, calma. Santi Vescovi. Veieu com tenia raó. S'ha de tenir paciència amb aquest jugador. Ahir molt ben l'apartat anotador, molt ben defensiu. Llàstima que es va carregar de faltes, però Vescovi va pujant. Musa Sagnia va ser el màxim rebotejador de tot l'equip, però 0 punts. A partir d'aquí, doncs, poca cosa més a dir. Guillem Jou, intensitat en defensa, en atac una mica més desaparegut, però ha d'anar agafant sensacions. A partir d'aquí ha d'anar creixent dintre l'equip. Derrick Auston, el més valorat del partit, ha de saber controlar més les seves emocions i controlar-se una mica amb el tir de 3. 3 de 11. Chuba Ohams, pocs minuts, segueix sense entrar en dinàmica d'equip, veurem com va progressant, però de moment no té la confiança. Steinbergs, partit prou regular, 12 puntets, no se li pot demanar més. Jo crec que el seu rol el va complir bastant bé. Emmanuel Caté, sempre és un jugador que suma. Per mi, crec que ara sense massa tindria a fer un pas endavant, li falta una mica, però de moment va fent números adequats. Brima va fer 8 puntets, van haver situacions que sí que no va acabar d'estar del tot acertat, però és un jugador que normalment ho dona tot dintre la pista i amb això ja compleix. Ocampo, jo crec que quan la situació no va gaire bé, s'atabala bastant i es nota, perd bastant els nervis i no acaba d'estar encertat.
Doncs res, ja acabem el programa d'avui. És dur perquè, a més, anar a Lleida i veure aquests partits que, ostres, pots guanyar i s'acaben perdent, és una situació una mica que et fa ràbia, perquè no acabes de jugar bé i tens la possibilitat d'estallar, si, ostres, dius, ostres, jugues una mica bé i estàs una mica encertat, t'emportes una victòria més que al final de temporada, aquestes victòries, espero que no ens tinguem d'en recordar, espero que no, però foten una mica. A vegades, doncs, bueno, ara venen, el problema és això, que venen partits complicats i que dius un Madrid o un Unicaja és més complicat trobar victòria. Que també era complicat contra València i Gran Canària, també. Però, bueno, veurem a veure com van aquests propers partits. Ara, com dic, proper partit a Madrid, 12:30, així que el diumenge ja està lligat. I res, recordar-vos que ho vaig penjar a les xarxes socials. Dimecres, estrena d'un dia de partit a Barris Nord. Vídeo molt xulo, la veritat. Jo crec que us agradarà, sobretot a l'afició de Lleida, que veu guanyar, però jo crec que els del Manresa també els agrada veure un ull que potser les càmeres no han acabat de clissar. I el divendres, pues, la prèvia del Madrid contra el Manresa, amb convidats de Madrid i també d'aquí Manresa. Ja us veureu qui seran. A veure qui creieu que són. I res, pues, espero que us hagi agradat el programa i ens veiem a la propera. Som-hi, Manresa! No queda altra. Toca seguir lluitant i segur que entre tots ho tirarem endavant. Som-hi!